Alumnes de l'Institut Cavall Bernat han fet aquest dijous un tour retail pel centre de Terrassa. L'Escola Superior de Comerç i Distribució, l'ESCODI, ofereix als centres de secundària de la ciutat la possibilitat de fer aquesta activitat amb el professor de Psicologia del Consumidor del graduat en Direcció de Comerç, Albert Vinyals. Un tour retail és una passejada per una zona comercial per observar els aparadors i entendre millor com els consumidors reaccionen davant dels aparadors i com els comerciants els preparen per cridar l'atenció als vianants. En concret, 50 alumnes del cicle formatiu de grau superior de Comerç i Màrqueting de l'Institut Cavall Bernat de Terrassa han fet aquesta activitat didàctica i pràctica. Actualment, més de la meitat dels alumnes de primer de la carrera universitària de Comerç que imparteix ESCODI a Terrassa provenen del cicle formatiu de Comerç i Màrqueting. Són alumnes que, un cop han cursat aquesta proposta formativa d'ensenyament secundari, s'engresquen a prosseguir els estudis a la universitat.